Les empreses balears tenen constància que durant el 2018 passaren per aquí prop de 2.500 xàrters sense autorització per llogar. Una manera per assegurar-se que és legal és que la matrícula comenci per 6. Majoritàriament venen de fora, fan l'estiu aquí i no tenen les despeses que tenim nosaltres de pagar lloguer tot l'hivern, només han de vindre a l'estiu i no paguen lloguer de tot el mes, de tot el temps. Paguen només d'un dia, el dia que fan el canvi de clients. Esta temporada se prevé, bueno, en los meses supongo que de pleno verano bien, pero el principio de la temporada está siendo más floja de lo habitual, más o menos igual que el año pasado.